A vegades tenim en els nostres calaixos un quadernet màgic, que és el quadernet dels somnis, i allà hi apuntem totes les coses que ens agradaria fer. Tonto. I avui posaré una creueta vermella per haver pogut cantar al costat del meu amic Joan Masvell. Moltes gràcies, Joan. Molt bé! Farem una cançó que sí que li agrada i quan fa un any i mig a Callús ens ho hem trobat, recordes? Sí, te'l vaig demanar. Ricard, que estem preparant un disc, que és una revisió de cançons de Whiskins i tal. Va dir, t'obligo que posis que no surti el sol. Dic, bueno, doncs si m'ho dius tu, m'hi posaré. Dic, però tu la vindràs a cantar volar com... Com va mirar malament, Va mirar malament, quan jo he dit això va mirar molt malament. Aquesta és la cançó del 2005 d'un disc que es diu Souvenirs i la cançó que no és res. Va, tira! Saca! Abraço, home, abraço.